Els fons rocosos són els de major bellesa paisatgística per la varietat de formes i colors i la diversitat d'espècies que hi habiten. Existeixen diferents comunitats en funció de la profunditat, la il·luminació, l'orientació, el relleu, la incidència de les onades i els corrents marins. En condicions normals, les roques estan completament recobertes d'organismes que hi viuen a sobre. En els primers metres, on arriba la radiació solar, hi creixen diversos tipus d'algues. A mesura que augmenta la profunditat, i també a les encletxes, túnels i petites coves on arriba poca llum, les roques es van cobrint d'esponges, briossos i drossos onidaris d'una gran varietat de tonalitats vermelles, grogues, rosades i ataronjades. Són animals amb formes aparentment vegetals que no es mouen. Viuen subjectes a la roca i els corrents marins els aporten els nutrients que necessiten. Hi ha alguns invertebrats que sí estan dotats de mobilitat. Els vistosos nudibranquis, que viuen entre les algues i els hidrozous. La coloració més curiosa és la de la vaqueta suïssa, sovint visible sobre les esponges de les quals s'alimenta. Als forats i les baumes trobam els crustacis més valorats de la cuina, les llagostes, poc abundants a causa de la pesca i la recol·lecció il·legal. Xigales i xigalons també són pròpies d'aquests fons. La varietat de peixos és aquí major que a altres indrets. La morena és una de les espècies més característiques, que viu entre les encletxes rocoses, igualment que el congre. L'escorball es sol trobar en petits grups davall les baumes. L'hàbitat també de la mollera i els indrets de major fondària del trescoes. De coloració similar és el petit mare d'enfós, que deu el seu nom al fet de compartir les encletxes amb aquest peix. L'enfós és el rei d'aquest fons, un voraç depredador. És una de les espècies més preuades pels pescadors i la peça més cercada a la pesca submarina, fet que ha fet minvar les seves poblacions. Només a les zones protegides, com Cabrera, es poden observar abundants individus d'una mida considerable. Sobre les roques, quasi invisibles, romanen les escòrpores i el cap-roig, els mestres del camuflatge. Tors, fredins i vaques es mouen també per aquesta zona. Esbar de sards i variades es guareixen dels corrents entre les roques. Són una gran diversitat d'espècies que estan amenaçades per l'excés de pesca, la contaminació i la destrucció del seu hàbitat. La declaració de zones protegides i la prevenció dels abocaments són mesures necessàries per garantir la seva conservació.